Hola, benvinguts a un altre Toc de Chef. Soc en Gabriel Jové, el responsable de la cuina del restaurant Cal Xirricló de Balaguer, i avui us oferirem una mania d'estiu amb llamàntol. Per fer aquest plat, els ingredients que necessitem són la nyàmera, unes tirabecs, unes pastanagues, una mica d'oli de tòfona, llet, oli d'oliva en aquest cas, sal, una mica de pebre i un llamàntol. Doncs comencem. Per fer el plat us ensenyaré la nyàmera. No sé si coneixeu aquest ingredient, és un ingredient una mica particular si no l'hem vist mai. És un tubercle, perquè us feu una idea, és com una patata, però té un cert toc a carxofa, és a dir, quan la bullim, la fregim o la mengem així amb cru mateix, té uns lleugers tocs a carxofa, té aquest punt tan xulo de la carxofa. I aleshores el que farem és com una amanida russa, perquè us feu una idea, però en lloc de fer-la amb la patata ho farem amb la nyàmera, d'acord? Que és aquest tubercle, i que el que hem fet és bullir-lo. L'hem bullit durant uns 25 minuts aproximadament, arrencant-la amb fred, d'acord? I amb la pròpia pell. Una vegada està bullida, l'hem pelada i la deixarem aquí, com veieu ara, d'acord? D'aquesta manera. Ara veieu que està totalment bullida, està totalment tendra, i el que farem és... Ara sembla una pera des d'aquí, però no, eh? És un tubercle. No és una fruita. Què farem amb això? Doncs la passarem amb forquilla, la trinxarem, d'acord? Com si estiguéssim fent un trinxat. Li posarem un pelet de sal, un pelet de pebre i una mica d'oli, oli d'oliva verge extra. I aleshores, amb una bona forquilla, el que farem és trinxar-la. Sense por, d'acord? També podeu utilitzar, si hem de fer moltes quantitats, doncs senzillament passar-ho per un passapurés. Però l'ideal és que tingui aquest toc de... amb una mica de grumolls, que no quedi fina, perquè el que ens interessa és com si fos una petita amanida de patata, d'acord? Veieu que està tendra i té un color molt semblant a la patata quan se bull. Doncs seguim d'aleshores tallant els ingredients. El que hem fet amb aquestes pastanaguetes són unes mini pastanagues. Si no en tenim a casa, ho podem fer amb pastanagues normals. Les hem blanquejat. Això blanquejar és senzillament fixar els pigments del propi vegetal. I en aquest cas és escaldar, arrencar el bull, i una vegada hagi arrencat el bull, se posa en fred directament amb molt de gel, perquè aleshores el que fem és tallar la cocció del propi vegetal. Aleshores, el que fem amb aquestes pastanaguetes és, no li posarem les puntes, perquè no ens interessen en aquest cas, les apartarem i les tallarem ben finament. Veieu que són molt petitetes, són molt tendretes, aquestes pràcticament no necessiten cap tipus de cocció, amb cru són superbones. El que passa que nosaltres el que hem fet és mantenir-li el color, d'acord? Que veieu que té un color taronja ben pujat de la pastanaga. I llavors continuem amb els tirabecs. En aquest cas hem substituït les mongetes verdes de la amanida russa per aquests tirabecs, que són un de la família, d'acord? I per tant és un producte molt tendre que amb cru són boníssims. Ara comença a ser temporada i per tant us els recomano que els compreu, d'acord? Els farem ben finets, d'acord? Per a fer com si féssim uns tallarins. Doncs ara continuarem fent la lactonesa. La lactonesa és una maionesa, però en lloc de treballar amb l'ou, el que fem és treballar amb llet, en aquest cas llet sencera, i el que farem és sempre dues parts d'oli, d'un oli, i una part de llet, sempre. Aquestes són les proporcions perquè ens quedi una lactonesa amb una textura molt semblant a la maionesa, i a més és més saludable per a aquelles persones que no poden menjar ou. Per exemple, també per a les persones amb colesterol, si ho fem amb llet desnatada o semi, doncs els greixos que té són més saludables, i per tant doncs és interessant. No ho fem sense ou, ho fem sense ou també al restaurant perquè no volem que l'ou es mengi el llamàntol i es mengi les verdures que hi posarem. Però aquesta és la motivació de per què fem una lactonesa. Cada un a casa, si ho voleu fer amb una maionesa, també es pot fer, però no és recomanable pel tema dels sabors. Per fer-la, molt fàcil, el que farem és posar aquesta part de llet que hem dit amb un recipient, en aquest cas hem dit que era llet sencera, i li posarem l'oli, perdoneu, medirem l'oli també amb dues parts.
I en aquest cas, una part serà de l'oli d'oliva verge i una altra mica serà d'oli de tòfona, perquè volem que sigui una lactonesa tofonada, d'acord? Aleshores, tornarem a posar quasi una part d'aquest oli i acabarem d'omplir amb oli de tòfona. D'acord. Ja tenim aquestes dues parts d'oli. I ara el que farem és posar-li un puntet de sal, com si estiguéssim fent una maionesa igual a casa, un puntet de pebre en blanc, en aquest cas, perquè no vull que el pebre negre se li posi, i aquí li podríem posar llimona si volguéssiu. Com que hem posat tòfona i l'aroma ha de ser la tòfona, el que farem és, senzillament, no posar-li ni llimona ni res. Secret, el més important, amb el Turmix, amb la batedora, fins a la base i anar-li donant cops, donar-li energies de cop i de repent, perquè així no se'ls tallarà. Ja hem muntat la lactonesa, hem deixat que tingui aquesta textura ni molt dura ni molt suau, és a dir, que tingui una textura intermitja, que sigui un punt cremós, d'acord? I ara el que farem ja, l'últim pas, és agafar el llamàntol. El llamàntol, en aquest cas, veureu que el tenim pelat i completament net. El que hem fet és escaldar-lo per matar-lo, senzillament, i una vegada estigui mort, l'hem pelat. Li hem tret totes les clasques i hem deixat la pinça, les dues pinces i el seu cos. D'acord? Tot el seu cos. I ara el que farem perquè és donar-li un toc de planxa pels dos cantons és amb aquesta broqueta és travessar el cos del llamàntol. Per fer-ho utilitzem la seva pròpia espina dorsal i veieu, li traiem pel final del que seria la seva part de darrere. I això per què ho fem? Doncs perquè no es plegui quan el posem a la planxa, perquè si no el que faria el propi cos és tancar-se i quedaria amb forma de rotllet i no ens interessa. Volem que després el podem escalopar i el podem deixar ben xulo. Si a casa no es voleu complicar amb llamàntols, que a vegades donen una mica de feina i no ho voleu, podem fer amb unes gambes vermelles o podem fer amb unes gambes o amb uns llagostins que sempre tenen un preu més econòmic. Es pot fer amb qualsevol tipus de marisc. Jo també ho podríem fer amb unes escopinyes, amb unes cloïses, amb qualsevol cosa que sigui marítima, en aquest cas, que tingui un punt de iode, perquè amb la tòfona queda molt bé i amb les textures de verduretes quedarà molt xula. D'acord? Ara el que farem és passar-ho per la planxa, volta a volta, tant les pinces com el cos. Doncs ja tenim passat el llamàntol per la planxa, en el cas de casa amb una paella ben roent, volta i volta, no fer-lo gaire, perquè si no s'aixuga molt l'animal i no és agradable la sensació en boca, d'acord? Per tant, el que farem ara és escalopar-lo. Senzillament l'agafarem pels seus segments, com veieu que ja té el propi animal, i amb un esbiaix li donarem uns talls, seguint el propi dibuix que ens dona l'animal. I ja està. Aleshores, ara anem a muntar ja aquesta amanida. Doncs ja tenim els ingredients, d'acord? La nyàmera, ja que així que trinxada com hem fet, la posarem a la base, amb un aro, amb un anell d'aquestos. El que farem és posar la nyàmera. Ja heu vist que per una persona un parell de nyàmeres mitjanetes. Si no tenim nyàmeres, ho podem fer amb patata, cap problema, una bona patata, la bullim, la fem el mateix tracte amb carinyo que hem fet a la nyàmera i tenim una combinació també fantàstica, d'acord? Les nyàmeres són coses que se troben en mercats i se poden trobar quasi tot l'any. Aleshores, el que posarem és aquestes pastanaguetes per donar-li una mica de color i donar-li un punt cruixent que tenen aquest punt del vegetal. Aleshores, el que farem és, amb la lactonesa, farem una petita canel, d'acord? Una canel que, senzillament, la podeu fer amb dues culleres. Veieu que té aquesta textura així entre cremosa i rígida. La hi posarem aquí damunt. I aleshores el que farem, doncs jo per abaratir costos, perquè no sigui molt car el plat, el que faria és posar mig llamàntol per persona, d'acord? Agafaria mig cos i
ja està, i una pinceta. No li posaria més producte, perquè si no també és molta quantitat per un entrant o un aperitiu, i després també per a costos són molt grans. És elevat el cost, perquè un llamàntol sense per persona seria un producte car, d'acord? I per acabar, el que farem és posar-li un puntet de sal al cos, sal una mica, un sal Maldon, les cames de sal. I per acabar, el que us deia, aquests tiradecs fantàstics que hem fet, que aportaran un toc també cruixent, verd, molt, molt genial, que combinarà perfecte amb aquesta lactonesa de tòfona i el llamàntol. Aquest és un plat que ja podem fer de cara amb aquest temps que arriba, i bon profit.